treballarem una peça que es diu El cànon de la pau. No sé si algun de vosaltres us sona o l'heu cantat. És una peça que després us passarem les partitures. Prefereixo passar-vos-la després que no pas ara, però si no estareu enganxats a la partitura. Llavors, és una peça que va molt bé per qualsevol col·lectiu que vulgueu que comencin a treballar, a cantar a veus, que és el sistema d'obstinats. És en el cas el que veu fer els que veu fer el Wimbowe, doncs és el mateix, uns fan Wimbowe, i després hi ha la melodia a sobre. Cànon de la Pau funciona d'aquesta mateixa manera. És d'un compositor francès que es diu Terral, de nom, com es diu? Eric Terral? Francis Terral, sí. Té tres parts, té una part femenina, té una part masculina de tenor i una part masculina de baixes. Per tant, jo us demanaré, si us podeu quedar les noies en aquest cantó, cap aquí posem, a partir d'aquí posem els nois. Per tant, perfecte, sí. Si algú té la veu molt greu, que normalment li costi cantar registre mig, també es pot quedar cap aquí i la farem cantar amb tenors. Començarem. Pam, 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 pam. Vale? Això podríem fer-ho a partir d'aquí cap allà. Feu el pam, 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 pam. Anem a provar? Tu també, així. Un, dos i... Pam, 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 pam. Vale? A partir d'aquí fins a... aquí. La, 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 la. Això, un. La, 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 la. La, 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 la. Hi ha diferència, mireu. La, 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 la. La, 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 la. Petita diferència. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Sí? La, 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 la. Això, la, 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 la. Com que aquí hi ha un ritme estrany, ritme que pot sobtar, que és una síncopa. Els que feu música ja sabeu el que és. Una síncopa vol dir que és una nota llarga que es prolonga cap a un accent. La, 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 la. Per tant, farem això, farem la, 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 la. Qui vulgui fer així, que faci així. Qui vulgui fer així, li surti així, faci així. Però l'important és que notem un accent aquí. No em puc picar aquí perquè si no em renyen, Però bum, està aquí. La, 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 la. Vale? La, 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 la. La, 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 pam, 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 pam. Comencem aquí? Quan doni l'entrada. És... Lam, pam... Val, perdoneu, és molt important quan cantem, si estem asseguts, que és que tinguem les cames. Els peus estan ben recolzats, sí? I tinguem
la cura, si en cas de seure una mica... Mira, aquesta no és... Així és una mica a la punta, diguéssim. Sí, sí, com ella, sí, una mica a la punta, sí? La, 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 pam, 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 2, 3, pam, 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 la, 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 la. Això seria el que se'n diria en música també un perpetuum mobile, vol dir un moviment perpetu. Podem estar un any empalmant, sempre arribem a baix. Sí? Vale, fins i tot si la Glòria i jo tinguéssim una mica de morro, podríem estar així fins les 2, vale? Ens passarien les 4 hores, acabaríeu esgotats, no hauríeu après res. Vale? Però, és a dir, fins al final, aquest modo perpetu va repetint. Per tant, vosaltres quan acabeu la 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 torneu a començar, sí? Entesos? Molt bé, això ara ja ho donem per après. Escolteu, diu, escolteu, s'acosta ja. Escolteu, s'acosta ja. Escolteu, s'acosta ja. El temps de saber tots la veritat. Temps de que el lleó no ataqui l'anyell. És una mica així de quan era petit, et costa una mica, sí? Temps de que el lleó no ataqui l'anyell. Temps de que el lleó no ataqui... Ho simplificarem. Temps de que el lleó... Temps de que el lleó no ataqui l'anyell. Temps de que el lleó no ataqui l'anyell. Escolteu, s'acosta ja. 2, 3. Escolteu, s'acosta. Fixeu que la S va molt al final. Escolteu, s'acosta ja. Està ja. Molt enganxada la T. El temps de saber tots la veritat. El temps de saber tots la veritat. Temps de que el lleó no ataqui l'anyell. Temps de que el lleó no ataqui l'anyell. De fer servir les armes. De fer servir les armes... De fer rendir les armes a l'amor. De fer rendir... De fer servir les armes, no. és veritat. Si és el cànon de la pau, seria un sí. De fer rendir les armes a l'amor. Aquí posa am o a. Am. Doncs hauria de ser a l'amor. Fer rendir les armes a l'amor, no amb l'amor, sí? De fer rendir les armes a l'amor, de fer rendir les armes a l'amor i collir-ne tots les roses. I collir-ne tots les roses. La pau serà nostre estendard, la pau serà nostre estendard, no en dubteu pas, ja arriba. No en dubteu pas, ja arriba. Sí? Això és el text curtet, sí? Aquest és el temps curtet. Sí? Escolteu? S'acosta ja. El temps de saber tots la veritat. Temps de que el lleó temps de que el lleó no atrapi l'anyell. No ataqui. Temps de que el lleó no ataqui l'anyell. Temps de que el lleó no ataqui l'anyell. L'anyell, sabeu el que és l'anyell, sí? Agnus, sí? És el xai, sí? És el xai. Temps de que el lleó no ataqui l'anyell. Temps de que el lleó no ataqui...
Si fóssim de Lleida seria més fàcil. Diríem, temps de que el lleó no ataqui el corder, i seria molt més fàcil. Sí? Però, temps de que el lleó no ataqui l'anyell. Temps de que el lleó no ataqui l'anyell. Temps de que el lleó no ataqui l'anyell. Escolteu, jo faré, vosaltres heu de cantar-ho aquí dalt, sí? Escolteu, jo us ho faré aquí baix. Escolteu, per si no em canso molt. Escolteu, s'acosta ja el temps de saber tots la veritat, temps de que el lleó no ataqui l'anyell. Fins aquí. Escolteu, s'acosta ja. 1, 2, 3. Escolteu, s'acosta ja. Mireu. Escolteu, s'acosta ja. Escolteu, s'acosta ja. Això. Escolteu, s'acosta ja el temps de saber tots la veritat. El temps de saber tots la veritat. Temps de que el lleó no ataqui l'anyell. Temps de que el lleó no ataqui l'anyell. Temps de que el lleó no ataqui l'anyell. Temps de que el lleó no ataqui l'anyell, de fer rendir les armes amb amor, de fer rendir a l'amor, mas a l'amor, i collir-ne tots les roses, i collir-ne tots les roses. La pau serà nostre estendard, la pau serà nostre estendard. Ui, ui, ui! Ui, ui, ui! Ei, ei, ei! La pau serà nostra. Obertura, sí, ui, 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 com ara l'ui, ui, ui. La pau serà nostra estendard. No en dubteu pas, ja arriba. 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 Hem de tirar endavant. Pam, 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 pam. Ben piano, ara. Vinga. Pam, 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 pam. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Escolteu, s'acosta ja el temps de saber tots la veritat, temps de que el lleó no ataqui l'anyell, de pam, pam, armes amb l'amor, tinguin a tots les roses, la pau serà la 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 la. Dubte pas i arriba. Escolteu, ens posem drets mentre canteu. S'acosta ja el temps de saber tots la veritat. Temps de que el lleó... Pam, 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 pam. Pam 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 pam. Fort! Escolteu, s'acosta ja el temps de saber tots la veritat, temps de que el lleó no ataqui l'anyell.
pam, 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 pa, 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 pam, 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 la, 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 la. Bravo, bravo. Seieu. Aquí hauríem pogut estar-hi molta més estona, assegurant molt més les veus, etc. Però veieu, és una peça que de seguida sona. Vosaltres, evidentment, vosaltres teniu una facilitat per cantar, i una experiència i tot això. M'estan mirant aquí. No, em refereixo que al final depèn de les possibilitats de cada un dels grups que tingueu, podreu treballar més ràpid o més lent. Jo ara que us diré, per exemple, dintre dels projectes que estem fent, dintre Claver 21, aquest any, d'una manera pilot, hem estat treballant, o estem treballant, i vaig jo, estic treballant amb un cor al Centre Penitenciari Brians 1, a la Vella. Hi ha un col·lectiu d'uns 35, cor mixte de 35 cantaires, i aquesta, per exemple, és una de les peces que estic treballant allà dins. I de seguida va sonar, és a dir, malgrat que no havien cantat mai, evidentment de seguida va sonar, vull dir, el quart assaig. Però ja som capaços de cantar 3 veus, quan potser alguna peça on estem treballant veus paral·leles però que no són ostinades, seria molt més difícil. Però un cop la gent... Ara vosaltres arriba un moment que ja teniu la vostra part, la teníeu molt ben assegurada i funcionàveu com 3 col·lectius diferents, estàveu construint. I a mesura que va repetint, cada cop va sonant més, i llavors la sensació aquesta tan bona que dona de sentir la polifonia, que ets capaç de mantenir 2 o 3 veus simultànies. Molt bé, moltes gràcies.